Llegiré un titular que ha saltat fa pocs dies a la premsa. SAL desactiva una onada de càstigs físics a menors dins les mesquites. Resulta que diferents escoles de la localitat haurien descobert maltractaments a alumnes seus dins els centres de culte islàmics del municipi. Les presumptes agressions s'haurien produït dins aquests equipaments religiosos en cap de setmana i durant l'estudi de llengua àrab. Un cop informat de la situació, l'Ajuntament hauria traslladat la informació al cos de Mossos d'Esquadra i a la Direcció General d'Assumptes Religiosos de la Generalitat. El redactat de la notícia en cap moment diu que s'hagin obert expedients sancionadors ni s'hagin pres mesures cautelars al respecte. Només afirma que s'han fet visites d'educació sense violència en aquests centres i que s'ha parlat amb les comunitats islàmiques per notificar que s'havien rebut queixes i que no hi podia haver cap tipus d'abús contra els menors. La pregunta és, realment no s'ha pres cap altre tipus de mesura? Han adoptat el mètode Colomines? Davant l'autoritarisme, la violència i el fonamentalisme es limitaran a fer xerrades de drets humans? Així és com esperen vèncer a qui s'imposa arreu del món a cops de sabre? Tenen idea de què es predica dins aquests temples gestionats per qui defensa l'anorreació de les lleis civils i la imposició de la xària? Saben què s'hi cou? Saben com i fins a quin punt tenen oportunitat o voluntat d'adoctrinar la canalla? Continuaran permetent que al cim de casa nostra hi proliferin comunitats i centres de culte que qüestionen i combaten els fonaments de la democràcia? Permetran que el dret de culte continuï sobreposant-se a la resta de drets individuals i col·lectius que hem abastat com a societat? Continuarà tenint via lliure l'islam damunt casa nostra? Qualsevol maltractament o vulneració de drets de qualsevol persona en particular, si és un infant, es produeixi on es produeixi, de vegades se'ns tingui constància, comptarà amb l'actuació contundent del Govern de Catalunya. Que fàcil fora si aquests comportaments abusius es produeixen només en determinats àmbits. Vostè s'ha referit només a un, presumptament, jo no conec aquesta informació. Només vull dir que si això és veritat, si el que vostè diu és veritat, s'actuarà. Quan atempta contra altres drets, potser no és culte, potser és fonamentalisme. Tenim l'obligació de combatre'l i el deure de derrotar-lo. I a fe de Déu que el derrotarem.